Cardamom és un poblet tranquil on tot va bé. Tothom està content i fa tot el que ha de fer. La fornera ha fet el pa i a feina que el fuster. I al vespre tot sopen d'allò més bé. Els lladres van tornar a entrar a la meva botiga i a la nit. Aquells lladres haurien d'haver estat detinguts fa molt Ha temps. tingut mai algú que tingui un lleó a casa? Sempre passa el mateix. Si ningú vol netejar, ningú neteja. Si ningú vol cuinar, ningú cuina. Crec que hauríem de tenir una serventa. No, potser en podríem robar una. Hauríem de robar la senyora Sofia. Aneu amb compte. Jonathan, ets un geni! Oh, ja m'ho pensava, ja. Vinga, renta't. Torna-te'n al llit, gatet. Un, dos. Pressa! Hi ha un incendi a la torre, es crema! Bobby, vinga,